Quart i últim bloc del viatge a Xina i a Japó, en el que descobrirem junts la ciutat de Tòquio i alguna que altra escapadeta. Vinga, va, anem a concloure junts aquest viatge històric. Bon dia des de la bella ciutat de Tòquio, altrament coneguda com la ciutat més gran del món, o això diuen alguns. A l'aventura d'avui hem tingut un petit inconvenient. Ara hem de descobrir com recarregar la targeta de metro, perquè ens dona algun error raro. Així que, bueno, si no volem fer 4 hores caminant, haurem d'intentar solucionar-ho en breus. Així que seguirem informant. Bé, gestió de crisi superada, proseguim amb la planificació habitual. Després d'un viatge de metro relativament accidentat on no hem acabat arreglant el tema de la nostra targeta, però us explicaré després per què és, perquè crec que no vam sortir el picat d'una estació a Ueda i, bueno, bàsicament ens l'han d'arreglar. Després d'aquest viatge de metro us explico una mica el planning d'avui. Bàsicament anem a passejar per tendes de Tòquio, anem de compres avui, ens ho prendrem amb una mica calma al matí, després de tarda ja farem alguna coseta, però anem a visitar tendes, anem a visitar botigues, centres comercials, coses, per acabar de comprar tot el que puguem, mentre de fons tenim música en directe, sembla. Entrar a aquest tipus de llocs és un estrès constant perquè hi ha tants inputs, tantes coses, tantes sèries, tantes figures, tant de tot. I tot tan car. I tot tan car. Bueno, sobretot a Tòquio. Tòquio és bastant més car dels llocs on hem anat, però bueno, alguna cosa jo crec que trobarem. Segurament. Primera compra del dia feta. De moment hem comprat un DVD de Full Metal Alchemist perquè estava barat i una guia de Chainsaw Man perquè, mira, no l'havíem vist enlloc i hem dit, pues ja que estem, i ens acabem de mirar i ens falta mirar la pel·lícula, la pillem. Us recordo que us faré un recap de totes les compres de tot el viatge, un cop acabat, així que no patiu per veure-ho tot. Però bueno, ara ens anem a una altra banda a comprar, a Nakano, com és? Nakano? Broadway, és que sempre em confonc amb els brothers. Anem a Nakano Broadway, que ja és més o menys per la zona on dinarem, i allò és una autèntica bogeria, és un centre comercial només per gent amb problemes mentals i que no es dutxa, o sigui, fantàstica per mi. I us preguntareu, i Tòquio què tal? Doncs gent, molta gent, i gent molt desagradable, com aquesta persona d'aquí. Que asco. Bé, us agrada saber que hem arreglat el nostre problema amb la targeta. Efectivament era el que us comentava, que a Ueda no vam picar bé i simplement havíem de pagar, què deu haver estat això? 3 euros, 5 euros, algo així. Bueno, arreglat. Ja som legals en aquest país una altra vegada. A més, us una història molt graciosa. Avui havia triat el meu outfit per sortir de casa. Bueno, vaig preparar ahir la nit per no liar-la amb les maletes. Perdoneu, que passo la targeta. Apa. Vale, targeta passada. Doncs vaig tirar el meu outfit per sortir de casa i no vaig adonar que havia triat uns pantalons que estan foradats per sota, espero que s'hagi vist amb aquest plano de transició, però bueno, sí, porto uns pantalons foradats, vaig ensenyant la collonera per Japó. Ja arribem a Nakano, anem a gastar-nos els diners. El problema d'estar a prop de Tòquio és que ara els preus són molt més alts i heu de buscar amb molta més profunditat per trobar alguna cosa que sigui a preu decent. Us informo que jo i les meves compres estem anant a buscar lloc on dinar, encara que realment ja el tenim reservat, gràcies a aquesta senyora que ens porta al pitjor lloc de menjar de tot Japó. Júlia, vols defensar l'honor del Tori Kizoku, el restaurant on ens portes avui? És perfecte. No, és una merda. És un restaurant de pollastre, en plan xarcada màxima, i són com brotxetes de pollastre i merdes així, en format McDonald's, en plan, en format menjar ràpid. A la Júlia, com que és una bàsica i una xarca, li va encantar l'any passat, i aquest any hi tornem. Mira, justament ho dic, quan entra el tren. 3, 2, 1, aquí el tenim. No te preocupes, si no, hacia ahora. Cuando me vaya a España, voy a hacer como... ¿Por qué no abre? Volvemos a empezar a organizarme bien, porque si no, no... No, ¿por qué no?
Arròs amb pollastre a pura dieta culturista, xaval. Bueno, Júlia, estàs contenta? Ens seguiràs torturant l'any que ve quan tornem per venir aquí? Doncs vindràs tu sola. Anem a proseguir amb el nostre dia de descans, amb una tarda de compres per Kichijoji, per passejar per Kichijoji, veure una mica el barri i passar per comprar alguna cosa probablement. Així que dia bastant chill. Bueno, crec que se'ns pira una mica la pinça. És boníssima. Hem embogit. També us dic, hem embogit perquè hem pogut, ens ha costat una puta merda. No sé si coneixeu el GU o GU o com li vulgueu dir. Però bueno, és una marca germana de l'Uniqlo que ven roba tirada de preu. Llavors està superguai. Jo tenia moltes ganes de visitar-ne un perquè havia vist molts vídeos per internet i bàsicament ens ha sortit baratíssim. O sigui, són com 4 o 5 peces de roba per cap i s'ha sortit a 30-40 euros, que per renovar l'armari per gent pobra com nosaltres que s'ha deixat tots els diners en arribar fins aquí, doncs surt a compte. Surten a compte els 40 euros o surten a compte els 800 de vol, però bueno. Coses que encanten als japonesos que no entendré mai de la vida. Part número 450.000. Els putos gachapons, tio, no ho puto entenc, estan sonats. Què cony és tota aquesta planta de centre comercial plena de gachapons? What the fuck? Tarda de quadrar macros, que els gains no es fan sols. Ens hem convertit en allò que vam jurar destruir. Turistes de merda que van de compres a l'altra banda del món. Però quina culpa tinc jo que el yen estigui en caiguda picada i que la recessió de l'economia japonesa em beneficia a mi? Quina culpa tinc jo? En fi, bé, ara ens en tornem cap a casa, que avui farem un sopar tradicional espanyol, amb truita, patates, casera, però avui és un dia chill, perquè demà es ve un dia de no parar. La taula dels adults. I la taula dels crios. Truita sou bona, motherfucker, que s'han hagut de repetir. Amb els pèls mullats anem a despedir-nos amb la compra d'avui, que és aquesta. Ho explico? Bueno, de fet, espera, perquè encara n'hi ha més. Totes aquelles bosses d'allà de roba i aquella bossa d'allà també, però bueno. Això ja no Això quan ho vegi ta mare potser li agafa un cobriment, d'acord, però bé. Avui hem variat l'estil. Hem seguit per les lectures, que qui sap si podrem fer, amb aquest llibre que s'ha comprat el Pol. Hem continuat per aquest altre llibre. Que no sabem ni què és. Avui poquet. De Chainsaw Man. Llavors hem apostat també per una postal de Berserk, que ens ha venut molt bé un amic de ma germana. I hem anat a la música. Hem comprat aquest CD edició limitada de One Direction, que no sé què té, però bueno, Anna, si veus això, veurem què té. Ha costat molt barat. No, ha costat molt car i després et passarem factura. Sí, i després, avui, hem apostat per un nou sector que no havíem explorat, que és filmogràfic. Hem decidit comprar pel·lícules mones. Llavors hem comprat una de Jujos, que és molt guai, la veritat. Ui, aquí la càmera s'ha anat. És molt guai. I una altra de Full Metal, que també és bastant Potent. interessant. I, sobretot, molt barata, perquè són 110 iens. Que us preguntareu, quants són 110 iens? La friolera de 61 cèntims. Ai, i última cosa que m'he oblidat de comentar. Molta compra, però també hem de despedir-nos d'una cosa, hem d'acomiadar-nos d'una cosa, perquè el forat dels meus collons s'ha ampliat, s'ha ampliat a base de seure on no tocava i d'aixarrencar les cames quan no tocava, i ara hem de despedir aquests pantalons, per tant serà molt trist. Júlia, despedeix el vídeo, va. Bona nit. Una vegada més, preparats en tornada per creuar-nos mig país a les putes 6 del matí.
Bé, doncs com podeu intuir, el dia d'avui serà bastant monotemàtic del mont Fuji, la veritat. L'últim cop que vam venir amb la Júlia ens vam quedar amb les ganes de veure'l perquè just va coincidir que era estiu, feia molt mal temps i que no era època per veure'l bé perquè es veu molt emboirat i no es veu des de lluny. Però aquesta època de l'any, que és novembre, les condicions són molt més favorables, hi ha molt més sol, no hi ha tanta boira i es veu des de molt més lluny. Llavors hem decidit reservar el tour aquest que fa un amic de la Maria per veure'l des de tots els angles possibles i per saciar les nostres ganes de veure aquesta muntanya que acabareu d'ella avui fins als santíssims collons, que no és una muntanya, és un volcà, però bueno, és igual. Llavors res, ara estem esperant que arribi el guia amb el tour i el cotxe i tot plegat i tota la parafernàlia i ens anirem cap allà a veure'l des de, ja us dic, literalment tots els angles possibles, des de tot arreu on es pugui veure, nosaltres el veurem i el viurem plegats, que és l'important. I evidentment per fer-ho compto amb el line-up titular d'aquest viatge, que el teniu. Bon dia! Ah, sí? Esta fue su última erupción. De 1707 hasta el año 2025 ha habido más erupciones, sí, han habido dos, pero que no se considera algo grande o importante. Doncs bé, com podeu veure, el planning del dia serà anar fent aturades per anar observant els diversos angles del mont Fuji i anar fent aturades per fotografiar els nostres protagonistes, en aquest cas el nostre protagonista, Don Eduard Peñascal i Parera. Júlia, on anem? Al lavabo. Claro. Ara el lloc on estem, que sembla que aquí es vegi gegant, bueno, espero que s'estigui captant en vídeo. La veritat és que avui no hi ha cap núvol i es veu bastant clar el mont Fuji, però m'explicava la Maria que ella l'últim cop que va venir en aquest mateix spot no es veia des d'aquí la muntanya, que sembla impossible, jo li deia en plan, sembla impossible perquè és putament gegant i des d'aquí, no sé si amb l'angular del mòbil es veu tan gran com l'estic veient jo ara, però en plan sembla impossible que no es pugui veure. Però sí, vull dir, realment no estem tan a prop i realment la possibilitat de que passin un núvol i no ho vegis és relativament elevada, o sigui que avui hem tingut dia de sort, vam triar bé el dia i està tot repiola. Que el puto cono té la forma del Monte Fuji amb pixo. Doncs primer hem passat per les Shirahito Falls, així s'anomenen, que, bueno, falls no s'anomenen, falls és com es diu, cascada en anglès. Hem passat per aquests salts d'aigua, un dels quals, no aquest, és Patrimoni Mundial de la Humanitat, un salt d'aigua bastant gran i res, i ara, doncs mira, estem aquí fent temps a la tenda i d'aquí una estoneta seguirem en ruta. Mare i jo. Jo i ta mare i jo quan, ta mare i jo. Doncs aquestes d'aquí, que us ensenyo, sí que són les que són Patrimoni Mundial de la Humanitat, així que fantàstic, aquí va el dato. I escolteu una cosa, he mencionat que jo i ta mare i jo quan, jo i ta mare i jo i ta mare i jo quan, jo i ta mare i jo quan, jo i ta mare... Costa amunt, que ja marxem amb el cotxe una altra vegada. Cap amunt. También si te gusta el anime, aquí fue filmado o comenzó la serie de anime Las Yuru-Kyam. Bé, doncs estem al llac Motosu, així es deu pronunciar, no sé, que dels 5 que envolten el mont Fuji se'ns ha dit que és el més profund. Suposo que visitarem els altres, així que també us cansareu de beure aigua. Això sí, fot un vent que, bueno, que no sé per què em pentino jo pels matins. Següent parada hem vingut a les coves de gel de Narusawa, així es diuen, Narusawa. La veritat que no tenim moltes expectatives posades, la Maria ja està dient, ens ha dit que, sin més. D'acord, més enllà de dir que la cova ha estat tremendo tronyaco
i que hem decidit que l'anomenaríem la secció de congelats al bon preu, perquè literal que no donava ni per això. He de fer un petit story time, un petit incís mentre m'escapo per anar al lavabo, i és que quan hem aparcat al pàrquing d'aquest lloc, la senyora del tour que estava fent de copilot ha obert la porta i li ha fotut un bony al cotxe d'un japonès que estava literalment aparcat al costat. I el senyor ha sortit de dins, no cagant-se en tot, però s'ha quedat com flipant. I, bueno, bàsicament volia trucar a la policia, volia denunciar-nos perquè li paguessin la indemnització. I, bueno, ha estat molt divertit saber que jo no tenia cap mena de culpabilitat al respecte. A més, la senyora era de Valladolid, vull dir que merescut. Jo li faria pagar amb ella. Última parada abans de dinar, hem visitat un poble tradicional, que ara ens explicarà una miqueta més. Tenim el Fugi de Fons i crec que el restaurant el tenim a 1 minut, així que bueno, ja es comença a notar la gana. Avui ens hem aixecat a les 5:30 del matí, o sigui que portem bastant dia arrossegant aquí un forat a la panxa. Ara, la gentada que hi ha en aquest poble. Habits. Bé, doncs bàsicament el que ens han explicat d'aquest poble és que és un poble que intenta imitar les cases tradicionals d'aquesta zona, perquè crec que ha dit als 70 o 60 va haver-hi un tifó que va fer caure part del llac que hi ha darrere de les muntanyes d'aquest poble i es va inundar el poble sencer i van haver de reconstruir totes les cases. Llavors, ara, durant de 9 a 5, els habitants estan dintre les cases, que les utilitzen per vendre coses i tal, i després, passades les 5, com al col·le, els fan tornar a casa a l'altra banda del pàrquing que hi ha aquí. Pues res, interessant. I aquests models són rèpliques, però bueno, intenten imitar l'estructura original d'aquest poble. Vale. Ha estat hiper 2. Això i no obrir mai més el Microsoft Outlook. Ja s'ha marxat la llum. Marxem en breus per la nostra última parada. Hem arribat a l'últim spot i definitivament el més famós de tot. Ara bé, fa pinta que se'ns farà de nit abans d'arribar-hi i haurem de saber si tindrem bones vistes o si haurem d'anar a buscar el guia a casa seva per fotre una pallissa mentre es dormi. Maria? Pujant les putíssimes escales amb un temps rècord. Farem un or olímpic i un rècord mundial. Avui cremarem totes les calories dels últims 20 dies. Em sembla que hi ha un guia turístic avui que viurà perquè hem arribat a la pagoda des d'on es veu el Monte Fuji. Anem a agafar una bona foto. Bueno. Ho hem aconseguit. Ho hem aconseguit i amb aquestes vistes ens despedim del dia de Fuji, de només puto Fuji, però bueno, encara ens queda alguna cosa més per fer quan arribem a Tòquio, així que ens veiem en breus. Hasta escucharse abajo. Estas 32 carreteras que hay a lo largo de Japón son para que bajes la velocidad, pero que también te lleves una melodía. A la cuenta de 1, 2, 3 y ya. Apa, ha tornat la llum, Ai, senyor Déu meu. Si és que aquí a Japó, a partir de les 5:30 sembla que és negra nit, però no, és que són les 6 i aquí la vida segueix. Doncs res, estem a punt d'agafar el tren bala de nou per tornar cap a Tòquio. Crec que serà una horeta, desfer el camí que hem fet de matí i res, i ens hi plantarem i a buscar sopar.
increïble com els cabrons aquests han acabat la castanyada, bueno, la castanyada no, Halloween, i ja estan en puto Nadal. Fort. Hem estat arribats a Shinjuku, un dels barris amb més vida nocturna de tot Tòquio, probablement. Moltes llumetes, moltes cosetes pel carrer, però primer de tot, el més important, anem a buscar un restaurant on sopar gyozas que fa molts dies que no en mengem. Sí o no, Júlia? Anem al lloc més sketchy possible a sopar. Bona pinta, això d'aquí. Toma. Sopar acabat, tot molt bo. Marxem a fer una volta nocturna. Adeu. Bé, doncs, hem acabat un Taito Station perquè la Júlia és una ludòpata. Bueno, que ja sabem que això del Taito Station, bueno, ja ho sé jo, aparentment, que és una estafa, i que realment només és perquè gastis diners i llavors t'ho posin bé perquè et caigui. Però bueno, sembla que la Júlia vol ser ludòpata per un dia i suposo que l'haurem de deixar. Hago la y coca. Bueno, prepareu-vos per aquesta història de terror. Com s'ha de fer? Es mou? Ah, doncs... Ah, jo no. No, Júlia, què has fet? Això et passa per no deixar-me jugar l'altre dia. Què s'ha de fer? Primera experiència desastrosa. Para, Pol, m'estàs ficant histèrica. Ai! Fatal. Ai! Vale. Última oportunitat per la senyora Júlia. Vale. Faig un mes. No! Un mes! Aquesta tia no recorda que hem de pagar un lloguer a final de mes, però bueno. No puc tornar. Quan ta mare vegi això, no pot saber que té una filla ludòpata. Ja ho sap. No el tiraré ni de broma. No pot ser. No m'ho puc creure. No! S'ha plantat. No m'ho puc creure. M'he equivocat de targeta. De fet no podem tornar a casa, però bueno. Bueno, finalment hem arribat al punt de desesperació que una empleada ens l'ha posat a 1 centímetre de caure. Si no tirem això, literalment ens fem l'harakiri, vale? Vinga, Júlia. Què he de fer? No ho entenc. Paga diners! Fico una de moment. 2. Una de moment. Vale, I si la una, trio per la sí, primera? No una, ho faré. una. Espera, què m'ha dit que he de fer? ¿Dónde está la bolita? ¿Dónde está la bolita? Vinga, Júlia, ara és el teu moment de fer-me feliç. Para, Pol, no gravis, sisplau, para de gravar. Va. Para, que la liaré molt. Tu pots. No! Bueno, encara pots. Sí! Júlia! Només ens ha costat 8 euros la figureta. I una suave? Bé, us he de dir que m'ha fet molta il·lusió això que m'ha aconseguit la Júlia, perquè era un reclam personal meu. Algunes ho hem passat molt malament. Era un reclam personal meu perquè és d'una sèrie que ha sortit aquest any, que és la de Takopi Original Sin, El pecado original d'en Takopi, que ha estat una de les sèries que més m'ha agradat d'aquest any i probablement de les que he vist en molt temps. I volia... Estic marejada, que consti. Volia merch d'alguna cosa d'això i em vaig comprar els mangas i ara això, gràcies a la Júlia, només ens ha costat com 5 lereles, però bueno, ho hem aconseguit. Jo només vull afegir que estem havent de recarregar la targeta de metro perquè la Júlia s'ha gastat tots els diners en la seva ludopatia. Són les 9 del matí a la vella ciutat de Tòquio, comença un nou i trepidant dia. Avui fem solo adventure amb la senyora Jules PF, hand to hand, com a la vieja usanza. Estem ara mateix corrent per anar a buscar el metro, per anar-nos a un parc que l'any passat ens va agradar molt, bueno, a mi, per què enganyar, i volíem repetir, així que us ho ensenyaré en breus. Doncs hem arribat al parc i la veritat que crec que hem vingut una setmana tard perquè, com podeu veure, estan totes les fulles al terra, que això no el fa menys bonic, perquè realment li dona un toc molt d'allò, però sí que és veritat que els colors aquests vermells de la tardor, evidentment ja no estan perquè estan, bueno, això no són colors vermells, però bé, que les fulles estan pel terra en molts casos.
Anem a seguir-lo veient mentre la Júlia em fa una foto. Iuhu! Encara que crec que la meva opinió és una mica impopular, perquè m'està aquí la meva companya, la senyora Júlia, dient... A mi m'està agradant molt que els colors és que estan preciosos, sí. És un vermell que no havíem vist encara. Aquí té raó. També és veritat que la Júlia em comentava que l'any passat vam estar... O sigui, l'any passat, amb la ruta que vam fer, vam visitar molts més jardins i aquest any, com que els hem condensat una mica i n'estem fent menys, ja els estem gaudint una mica més a nivell de varietat. Crec que ens passa el mateix que amb els temples. L'any passat vam fer un muntó de temples i aquest any n'hem fet uns quants menys i llavors estan millor. Mentre faig aquest plano de calma i tranquil·litat, us explico que un senyor amb un camarote de l'hòstia ens ha dit que feia contingut per Instagram del centre comercial d'aquí al costat i ens ha demanat uns planitos de nosaltres fent fotos. Jo estava com, feel you, brother, en plan, ja sé que és anar fent el canelo amb una càmera gravant per Instagram, així que, bueno, support your local micro celebrity, no sé què, no sé quantos. I com a periodistes hem dit, Sí. hem d'ajudar el sector japonès. Hem fet moltes entrevistes per UPF Ràdio, estem curtits. Ai, que no ho he comentat, l'entrada a aquest parc ens ha costat diners, en plan, no és gratuït, ens ha costat com 600 iens per persona, són? No, 600 en total. Ah, 600 en total, bueno, encara és barat. 300, que són menys d'1,50 €, que bueno, és més del que es paga a Catalunya per entrar a un parc, però bueno, s'ha de dir que aquí la cultura de pagar pels parcs la tenen i la veritat que aquests parcs fan puto goig. Quan dic que fan puto goig vull dir que pagues pel manteniment dels parcs, que fan això, goig. Mira els arbres. Mira els arbres. Vull dir, estan arreglant-ho tota l'estona i netejant, mira. Davant. Aquí els tens. I aquí estan, mira, pobres, també els poden netejar. És igual. Pobres treballadors. Bé, estem once again al metro, direcció a un carrer comercial, només tenim una horeta de transport públic fins allà. Transbordament número 1. Transbordament number 2. Bueno, i no hi ha hagut transbordament 3 perquè hem arribat tard al tren i hem preferit anar caminant pels 20 minuts que ens quedaven. Yes! Segona parada del dia i hem arribat a Kashakuten Sendo, un carrer comercial on creiem que hi ha bastantes paradetes a menjar d'així de carrer i res, visitar-lo una mica. Està en un barri super residencial i molt menys turístic. De fet, no ens hem trobat ningú pel carrer i crec que som els únics occidentals de la zona, així que, bueno, a gaudir-ho. Venir a aquest carrer va ser una recomanació de la nostra guia, ja sabeu, Nihon no Yume, seguiu les xarxes, etc. I tot i que no hagi vingut ella avui amb nosaltres, està present en cos i ànima com cada dia a les nostres vides. Està guapo això de pillar entrada per un temple com si demanessis una hamburguesa al McDonald's. Sí. Aquest temple, pel que hem hagut de pagar entrada, estava al final d'aquest carrer comercial i com que aneu amb una mica de temps de marge abans de l'hora de dinar, doncs hem decidit fer-li una visitadeta, una passada, o no? No em diguis que hem de portar les sabates perquè hem de ficar-nos pel jardí. I hem fet un pal tornar enrere. Oh, fuck, és que hem hagut de deixar les sabates fora, perquè per entrar a aquests temples s'han de deixar fora i ara no sabem si ens les hauríem d'haver tornat a posar o no. Bé, ho descobrirem en breus. Un parell de compres després, ens en tornem cap al metro per canviar una mica d'escenari. Que bé ja. Ja hem arribat al nostre destí, gent, i us informo que avui us he portat el Tokyo Sky Tree, altrament conegut com el
tercer edifici més alt del món, si és que no han construït cap des de l'any passat, o si és que les meves dades no són errònies, crec que la segona és la més probable. Però bé, hem vingut a aquesta zona on dinarem i després us diria que pujarem a dalt de tot, però no, perquè val 20 pavos i no me'ls penso gastar en això, perquè a més és tan putament alt que des de dalt, o sigui, en prou feina es veu res. Bueno, no ho sé, és la meva teoria. Llavors, bueno, us informo que vindrem per aquí i estarem buscant planos escènics per treure-li unes quantes fotitos al bitxarraco aquest que es veu des de l'altra punta del país i res, això. Anda, que després direu que us porto a veure males vistes. I direu, Pol, una altra vegada menjant xinès? Pues sí, escolta'm, que no et dutxes tu cada dia? Ah, que no et dutxes? Pues ho hauries de fer, home, puto guarro de merda. Però és que mireu quina pinta que fot això, aquest puto plataco. És enorme. He escollit ser un modernet en aquesta vida. Ui! Què, gent, com em veieu? Superguai, Doncs bé, sí, ja hem sortit del centre comercial i anem a intentar voltejar una mica la torre aquesta, fer-li un parell de fotos mentre cauen 4 gotes, a veure si ens salvem de la pluja. Hem arribat fins al final del carrer, pràcticament, per perseguir aquest pictograma. Alguns hem hagut de baixar menys perquè tenim objectius més angulars, altres més, perquè no els hi dona per tant la càmera, però bé, la veritat és que, com a mínim, mira, nosaltres hem arribat que el cel estava super encapotat i ara està sortint el sol, estan obrint-se els núvols una mica, així que ara tornaré a fer un parell de fotos per arreglar-ho. Evidentment no fa falta que us digui que més enllà de ser lleig de collons l'edifici aquest, que en plan és icònic de la ciutat de Tòquio, i de fet no cal estar gaire a prop per veure'l, de fet des del barri de la meva senyora cunyada es veu, sí, anava a dir, des del barri de la meva cunyada es veu i està a 45 minuts d'aquí en metro, vull dir que no és poca cosa. Llavors això, és una insígnia d'aquesta ciutat i que es veu des de pràcticament tot arreu perquè és putament gegant. Si us dic que ara mateix estem a l'estació més concorreguda de tot Tòquio, em creuríeu? Vale, només pel fet que estem a la sortida A2 i que hi ha A12, o sigui, de la A0 només de la A. A la A12 i després també hem vist que hi havia una B I una C. i una C. N'hi ha, hi ha 12 sortides de la A, 7 de la B i 3 de la C. Mira. Quasi res. I és que sí, amics, hem arribat al lloc que més odiat per la Jules PF de tot Tòquio. Hem arribat... Ah, mira com es riu. Quines coses vaig explicar? Així, bulla! Aviam, Júlia, explica'ns, per què no t'agrada Shibuya? A veure, no és que no m'agradi Shibuya, sinó que no m'apassiona, sobretot a partir de certa hora, quan tothom va completament borratxo i l'ambient és una mica... I sobretot perquè està molt turistificat i ha perdut, jo crec, bastant de la seva gràcia. L'únic que està guai perquè hi ha moltíssimes botigues i moltíssimes llums i moltíssimes coses, però crec que és una que també pots trobar a Shinjuku i me sembla més guai l'ambient de Shinjuku, encara que ahir tampoc em va apassionar, perquè a mi aquests ambients així com de festa no m'apassionen amb aquestes ciutats. Ja està. Però que està guai i que si vens segur que t'agrada, bla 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 bla. Perquè jo he estat molt feliç perquè m'acabo de comprar unes sabates que porto molts dies buscant a Shibuya, així que a partir d'ara adoro Shibuya, no, però en sèrio. I a més tot és molt car, però amb aquesta hora jo crec que m'agradarà més que quan hi vam anar l'any passat a les 10 de la nit. Però que no m'agrada gens és el cruce de Shibuya amb la figura de Hachiko, que me deix aproximadament 1 centímetre, en plan és més gran l'Akibo que el gos aquest, i això no m'agrada. Joder, com t'enrotlles, tia. Ah, que a sobre vols dir una cosa més. Sí, que hi ha una zona que és com carrerets així estrets, que en teoria són molt fotogràfics, que estan plens de borratxos. Fotogràfics vols dir fotogènics? Ah, sí, fotografiables. Que estan plens de borratxos, que l'any passat vam anar-hi i de veritat que va ser l'únic moment que me vaig sentir super hostil al Japó, amb com gent pràcticament pegant-se i nosaltres com... Però, clar, això a llocs tipus Barcelona pot passar a partir de les 4 del matí, doncs bueno, vale. Però és que aquí pot ser les 9 i nosaltres no havíem ni sopat i era com, què està passant? Perquè s'estan pegant. Zero.
I un dia més anem al Mandarake a trobar merdes friquis per nosaltres. Es veu que la tenda de Shibuya està bastant dura, com podeu observar amb mi. S'hi ha d'entrar per aquesta entrada bastant pepinarda. I res, a veure què trobem. Bueno, estic contentíssim perquè no només he trobat una versió de Monster, sinó un primer tomo dels originals de Legend of the Galactic Heroes, que és el meu anime preferit, gràcies a que la senyora Júlia s'ha atrevit a preguntar-li una dependenta. Mare de Déu, li dec la vida a aquesta senyora. A la dependenta, vull dir. No sé si m'agafarà abans una embòlia per tot el que hem comprat, per l'estrès d'haver de fer tantes coses alhora i gestionar tantes coses alhora, o per la gentada que hi ha. La veritat, no arribaré viu al final d'aquest viatge, em temo. Algú que m'heu sentit a dir que a Japó hi ha el creuament més creuat, no sé, per persones del món? Doncs és exactament aquest que estem creuant ara, intentant no matar-nos amb ningú. Això està sent complicat, estressant i degradant com a persona, com a blogger i com a... Ei, una bandera de Palestina! Basats! Perquè veieu que fins i tot al centre del món turbocapitalista hi ha algun basat per alguna banda. Mira, si darrere de tota aquesta gentada està el puto Chucho, que segons la Júlia és l'estafa més gran de l'univers. Dios, quin puto estrès. Estem intentant fugir de la gentada, és per això que agafem la Yamanote Line, que és com de les més icòniques, no?, de Tòquio, diria jo. Sí, és una línia de metro que és rodona, ja està, no té més gràcia. Però bueno, hi entra molta gent a tot arreu on vagis. Aquest és el meu resum de tot plegat. És hora d'anar a sopar, i anem a sopar ramen. Bien. I són aquests aquí, eh? Sí. Na. És que això és d'absoluts bojos. Però bueno, si s'està posant l'elegant, la Júlia Penyascal, per menjar ramen. Amb un jersei tot tacat. Bueno, aquí el Pol del futur han passat 2 hores, aproximadament. He patit una indigestió absoluta després de fotre'm com 4 plats de ramen. No sé com he sobreviscut i no sé sobreviure aquesta nit. Si això és l'últim que veieu de mi, sapigueu que vaig ser molt feliç menjant aquell caldo tan espès, encara que després gairebé el vomités. Bon dia. Avui tenim una cita amb la història. I és que avui a la Júlia i a mi ens toca redimir-nos amb la història. Això és així. Per què? Per què ens toca redimir-nos amb la història? Doncs perquè l'any passat, una de les excursions que ens feia més il·lusió fer des de Tòquio és la que estem fent avui. I direu, us va agradar tant que l'esteu repetint? Doncs no. No la vam poder fer perquè aquí la senyora Júlia li va entrar un atac d'ansietat. Què dius? Bueno, un atac d'ansietat. Li va entrar pànic perquè el temps posava que diluviava i va decidir no fer l'excursió en qüestió. I ens vam quedar amb totes les ganes de fer-la. Llavors hem decidit fer-la aquest any sí. Són una hora, com 2 hores de transport fins allà. 3 hores de transport fins allà. Això és poc més amb la meva vida. Dels quals ja portem gairebé la meitat, més de la meitat, i res, un cop allà us presento bé el lloc com Déu mana. I per fer-la no només comptem amb l'alineació titular, sinó que la Maria també ens ha subministrat un amic seu que ens farà de guia per allà i ens posarà cotxe, que tenint en compte el fred que farà, probablement una mica de calefacció serà d'agrair. Tens la cocaïna humana? Doncs per fi, després de moltes hores de tren, hem arribat al nostre destí, que són, ni més ni menys, Calasora de Nico. Vinga, anem a prendre un cafecito, Júlia, apartar-nos una mica. Y en vez de estar tranquilo... Lluita de planos amb Maria Penyascal. No, bueno, los templos y los santuarios salir de acá se llama...
Tota aquesta zona de muntanya de Nikko està plena de temples que anirem veient durant el dia i també gaudeix d'una natura privilegiada. I bé, ens ha explicat el guia amb el que anem que tot això es va formar perquè un dia, fa moltíssim temps, evidentment, un monge va arribar aquí i va decidir que seria un lloc sagrat. I va començar a construir temples al voltant d'aquesta zona. I bé, i a més se li ha de sumar tot això, que estem en un lloc de naturalesa privilegiada, envoltat de zones de muntanyes, volcans i aquestes dues també estan aquí. Totes aquestes figures aquí, segons ens explica la nostra guia Nihon no Yume, serveixen de protecció als viatgers, així com a dato interessant. I la Júlia, que ha estat més atenta que jo al que diu el guia, perquè no està gravant vídeos, m'explica que tot aquest canyó d'aquí, per on passa el riu, es va formar arran de l'explosió del volcà, que us ensenyaré després amb més profunditat. Però qui fa les fotos ara, Qui fa les fotos ara? Ara mateix estem aquí visitant un cementiri al costat del riu i ens ha explicat el nostre guia que aquest cementiri és només de monges i de persones relacionades amb els temples. I de fet és molt curiós perquè a les tombes no hi apareix ni el nom, només hi apareix un kanji dels temples. I no hi apareix el nom i les famílies no poden saber de qui són aquestes tombes. Esta casita tiene 103 años de antigüedad. Uy, qué bonito que está. Bueno, eso sí. Bé, doncs estem entrant com Pedro per su casa, a la casa del monjo dels temples d'aquí de Nikko, dels temples principals de Nikko, que són dels més importants del país, diria jo, i estem entrant a la seva residència perquè el nostre guia són col·legues. Llavors ens explica que aquesta propietat és del Nikko mateix, o sigui, és de l'Estat, i li deixen mentre ell faci la seva feina com a monjo. I que, de fet, és una feina que pot ser hereditària i un cop es retiri li donaran, pot tenir dret a una altra propietat, que de fet el seu pare viu aquí al costat. I ell, durant els anys que estigui fent de monja, viu aquí. I de fet hi cria aquí els seus fills, que podran heredar la feina. No sé, molt interessant. I increïble tenir aquesta experiència VIP i Premium a canvi d'un torró, que és tot el que li hem pagat, pobre home, per això. Tinc incís perquè m'he oblidat d'explicar això, perquè sóc imbècil, però aquesta dona d'aquí és la mare de la dona del monjo en qüestió, del monjo que viu a aquesta casa, i amb el seu perrete, que era adorable, i que estaven aquí durant un temps, però la mare és de Kobe, i el gos viu allà també, i res, ens ha convidat un té i hem estat passant una estona amb ells, superguai. Oh, és que mireu que bonic aquesta tardor, no em cansaré de dir-ho en tot el viatge. Tanta estona caminant sols per aquí i de cop arribem a la zona on van tots els turistes amb els temples, que és la zona famosa i que tenim moltes ganes de veure, però clar, arribes aquí i trobes, mare de Déu santíssim, quina gentada. Allí arriba en los lagos, parte del grupo Togo. Bé, una mica lleig i aprofitat això que hem fet, de deixar a Maria Penyascal fent cua per al temple principal mentre nosaltres en venim a visitar d'altres. En fi, és que nosaltres no podem veure cada dia, ella sí, que es foti, no? Matrimonios, te bendicen la tierra cuando construyes la casa, etcétera, etcétera. Entonces los separaron. Bé, hem arribat als temples principals aquí de les muntanyes de Nikko. Són els més concorreguts en diferència, molt espectaculars, d'altra banda, també us diré. I res, farem aquí una volta, la Júlia, son pare i jo. Aquí hi ha la tomba de l'antic shogun. I res, anirem a veure i després tornarem, crec que anirem a dinar i anirem a fer... I després ens falta tota la part de llacs, cascades aquí de Nikko, que espero que ens doni temps de fer abans que es faci de nit. Per algun motiu que desconec, a la gent li fa gràcia aquests monos d'aquí, que són
literalment mitja merda dins d'aquesta estructura. Però bueno, ja hem fet el clip per vosaltres, mi gente. Comencen les escales d'aquesta visita, però suposo que n'hi haurà moltes més. I aquí tenim a un lluitador en temps de guerra, un home que ha fet la mili i l'ha superat i n'està fent la seva segona en aquest viatge. Vinga, últim tram d'escales, això ja està més que superat. Bé, doncs, vaig llegir un cartell davant vostre, d'acord? Però bàsicament aquest temple d'aquí és la tomba de l'antic shogun, del que va ser, de fet, el primer shogun de l'últim i el govern samurai més longeu de Japó, fixa't, de 1603 a 1867. Interessant dada que estic llegint ara mateix aquí davant vostre, però sí, bàsicament aquí està la tomba, ara l'anem a visitar. Després d'aquestes escaletes, i bueno, i per decorar la tomba, doncs què millor que una màquina de venta de te matxa o no sé què collons és, estan xalats. Bé, si us interessa saber-ho, sota aquesta pagoda d'aquí darrere meu està enterrat el shogun a 5 metres sota terra, i res, ja està. La informació que he llegit d'un altre cartell, què us sembla? Estic desenvolupant les meves dots de l'actor durant aquest viatge. Estem baixant escales, estem baixant escales, estem baixant escales, què estem fent? Us informo que també he vist el temple principal, que és ni més ni menys que aquest d'aquí, però no s'hi permetia fer fotos ni vídeos, de manera que no us puc mostrar com era per dins. Un temple bastant guapo, però sí puc fer un zoom supergran, però no not gonna happen. Està bé, sin más, no us perdeu tampoc ara un d'allò, però bueno, molt xulo, per ser el temple principal, està bé. Doncs ara ja estem al poble de Nikko Profund. Hem fet 4 milions de curves de carretera per arribar al poblet aquest, que és del costat del llac i del salt d'aigua, que és precisament on anem. O sigui que no us quedareu amb molta intriga fins a saber com són. Què dius tu ara? Que, per cert, quan abans us parlava de la deïtat de la muntanya, que era el volcà, doncs bueno, aquí teniu el volcà. Tapat per núvols, aquí teniu el volcà i aquí teniu la Júlia. Què dius tu? Bé, doncs, estan bastant papinardes aquestes cascades. Bueno, aquesta, no sé per què parlo en plural, és una sola. Però senyora cascada, Doncs ja hem arribat al restaurant on dinarem. Dinar de supervivència. Com es nota que estem arribant al final del viatge, perquè la veritat que ja ni em paro a mirar si està gravant l'àudio, però bueno, per la cara que tinc crec que podeu deduir que fotia un fred que puto pelava. És que de veritat no us puc dir el fred que puto feia en aquest llac, però bueno, les vistes com a mínim eren precioses i bueno, i després està la Júlia per aquí també. Però molt guai, es veia molt xulo. Okay, let me know when you arrive to the station. Okay, I'll be around the station. Doncs això era la segona carretera musical d'aquest viatge, aquí a Nikko. Només en queden 30 més per tota la resta del país, per tenir-les totes. Una mica com els Pokémons de la música, no sé. Bé, ja s'acaba el nostre dia a Nikko, de moment. Bueno, a Nikko segur, el dia no, però ja anem cap a l'estació. Estació, per cert, de fusta més antiga de Japó, ens diuen agafar el tren. Ui, que em caigui. Ja el tren, només queden 40 minuts de peu perquè aquestes dues han volgut anar a pixar abans de marxar. Tarda d'últim passeig per Bukofu mentre tiro una ampolla de cafè. Fantàstic.
Diamants of rice, small serving, no? Seran aquestes les nostres últimes gyozas a Japó? Mentre jo estic aquí editant el vídeo, la senyora Júlia s'està donant que en aquest viatge ha comprat més del que podia permetre's perquè no li cap a les maletes. Júlia, alguna declaració a fer? Doncs bé, ja ens estem preparant les maletes perquè efectivament aquesta és la nostra última nit a Tòquio. Demà ens anem a dormir la última nit del viatge a un lloc una mica diferent i una mica sorprenent. Però bé, em guardo la sorpresa mentre passo el dol de saber que aquest viatge està arribant al seu final. Bona nit. Dia trist a la capital nipona. Últim dia sencer que passem aquí, però no el passarem fregant-nos la panxa. Ara és de bon matí, però aprofitarem per fer un parell d'activitats culturals abans de partir aquesta tarda cap al nostre següent destí. Aprofitem per gastar els últims iens en més bitllets de tren. Hem arribat al nostre primer destí. Bé, no és ben bé el nostre primer destí, però sí el lloc des d'on veurem el nostre primer destí, que és un dels punts més massificats, diria jo, de Tòquio i per extensió, per tant, de tot Japó. Però bueno, et diré que el lloc on estem per veure'l tampoc és que estigui bastant buit, com podeu comprovar. Però observeu quines vistes dels temples d'Asakusa. Doncs sí, exactament cap allà baix és cap on ens dirigirem ara mateix. No sé si ho he enfocat bé, o sigui, ho he assenyalat bé, però més igual. Cap allà baix ens dirigirem. Era el meu missatge i el missatge amb què volia que vosaltres us quedéssiu. I ara us deixo, abans de baixar cap a baix, i teletransportar-me amb una visió del Tokyo Skytree, que vam visitar l'altre dia, des del mirador on estem ara. Veieu? Ja us he dit jo que ens teletransportaríem al Gentío. Mi gente, estamos en Japón. Gente con cojones. Bé, la veritat és que tota la zona de Sakusa, dels carrers del voltant, si més no els carrers del voltant del temple principal i del carrer comercial són absolutament horribles i criminals per caminar-hi, perquè estan a rebentar de gent, I de fet nosaltres ja ho vam veure l'any passat i la Júlia ja havia estat l'altra vegada, el 2019, quan va venir a Japó. Però sí que és veritat que volíem veure alguna cosa més típica i sé que ens ha quedat pendents veure algunes coses més representatives de Tòquio, tipus la Torre de Tòquio, que em feia gràcia anar-hi perquè m'agrada la zona d'aquests voltants, però és que no ens donava temps en 5 dies, a més que per una cosa que ja hem fet, doncs bé, havíem de destriar què volíem fer, què no volíem fer, i hem decidit venir aquí. Bueno, doncs això és tot el que veureu del temple, perquè no entrarem dins perquè ens fa molt pal, la veritat, no? Ja hem estat moltes vegades. Exacte, ja hem estat moltes vegades, farem una volta, som uns experts de Tòquio, no ens fa falta tampoc ensenyar-vos tant. I després de 20 dies de recerca, la Júlia ha aconseguit un taiyaki de xocolata, perquè en aquest país tots els fan del... com es diu? Red Beans, aquests escarosos. I l'ha trobat de xocolata. Felicitats, Júlia! No vull marxar de Sakusa sense ensenyar-vos l'edifici del Trunyo. Això groc que surt per aquí. És un edifici que literalment li diuen edifici de la merda. Sembla una merda. Com tu. Oi! Aquesta és una escena de transició. Saluda que s'acaba. Doncs ja hem arribat, després d'aquesta petita transició, a l'últim barri gran que ens queda per visitar a Tòquio. Bueno, que ens queda per visitar, que tenim planificat per visitar, perquè de barris ens queden uns quants. Però bé, l'últim que visitarem, que és Ikebukuro, que aprofitarem per fer últimes compres, últim dinar a Tòquio i res, i passejar una estona, bàsicament, per passar la tarda. És que ens va agradar molt, l'altra vegada que vam venir. Hi ha un animate molt gran que ara visitarem, per veure si trobem més mangas i merdes, perquè es veu que la maleta no està prou plena. Jo hem de comprar una altra maleta, de fet, mira, estic veient... Maletes a 2.900 iens? Una polla com una olla. Vinga, xaval. Vinga! Se'n van amb nosaltres cap a Barcelona. Toma. Si algú va a Tòquio pròximament, l'informo que aquí fan alguna del Hikaru. El verano que murió Hikaru, gran anime, millor persona.
Desgraciadament jo no hi seré per veure-ho, mentre veig l'animate allà de fons. Bueno, alguna cosa més amb el taxi havia de caure, no? Abans de marxar, jo què sé. Ja estem a l'animate, a per més compres... Bueno, realment, jo estic molt content amb tot el que hem comprat fins ara, o sigui, si realment ja no trobem res, vull dir, em serà completament igual, però si trobem alguna cosa més, jo què sé, doncs un llibre, alguna figureta més, alguna cosa per omplir l'estanteria, doncs bueno, tampoc direm que no. L'any passat aquí vam trobar bastants artbooks i coses així, que complementàries, que no eren tan mangas per se, així que si en trobem alguna aquest any, doncs estaré content, però jo què sé. Veieu, certament aquí hi havia molts artbooks. Fem retirada amb 0 compres, però les butxaques més plenes. He vist un parell d'artbooks que m'agradaven, un de Frieden i un de... Bueno, algun de Jojos, evidentment, que està a petar, però és que els preus eren una mica cars i he dit, mira, passa i ja està, estalvia tu ara que pots. I ara hem vingut a dinar a un lloc que feia molta il·lusió. És una contrada, ara us ho explico bé. Hem vingut a dinar al Kura Sushi, al McDonald's dels sushis. Us he de dir una cosa molt graciosa, és que a mi el sushi no m'agrada. Però aquest lloc és com que em mola, només per tots els inputs, en plan, esteu escoltant la música, les cites passant, en plan, la tablet per demanar, o sigui, són moltes coses. De tonyina, de salmó, de què el vols? A més, que el fet de ser una cadena els fa tenir coses com més, en plan, cutres, com per exemple sushi de truita, llavors és com guai. Doncs com us comento, a mi el peix cru no m'apassiona, però aquí són tan cutres que tenen coses com sushi de truita. És com pels amants de l'anticuina. I amb el sushi doncs passa una mica com tot, que a la que et despistes, doncs acabes demanant per 80 persones. No? Vosaltres sabreu. Vosaltres sabreu. Va. I encara més plats per menjar, per no quedar-nos amb gana. I ha arribat el moment de reclamar el premi per tot el que hem menjat. Vinga, plats avall. Ole! 2, 3. Espera. Vinga, Júlia, hem de guanyar el premi. Ya está. ¿Qué deseamos? Cada que sigui plata ha fallat. ¿Cómo se ha tocado? ¿Un dorito? ¿Ha fallado? Ja està. No s'ha tocat res! Que estic content. Vinga, va. Dóna'ns alguna cosa. No. Ah, vale. Espera, Va. No. No ens ha donat res. No, joder. Pol, ara tu. Ens estan estafant. Ja faig jo. No. Deixa el professional. Va. S'han de tirar... Que asco. A ver. 4... Vinga, ara sí. Mira el castell Mira com de calcella. Himeji, no sé. Vinga, clava-la, fet-la. Va dins. No. No pot ser real. ¿Dónde está la bolita? Una bola. Hostia, gallo, una bola. Estic emocionat. Increïble! Increïble Mardoc! Sakamoto Days. Ah, sí? Ah, doncs mira, encara és d'algú que ens mirem. Ens ha tocat el feo, però. Dios. Bravo. Ens ha tocat el més feo de tots. De res. Aquestes mans ho han fet, tacant-se amb la gamba de merda que hi havia al plat. Vale, us explico. Allà hi ha una tablet que em passa cada X temps amb un gat que li has de somriure
i ell està trist i quan li somrius està content, d'acord? I no sé per què a mi no em detecta cada cop que li somric. Llavors m'agradaria aconseguir-ho. Aquí ve el gat dels collons. Mira, està trist i li somrius i està content. I està trist. Fill de puta, gat de merda! Mira! Què ha passat? Això és... Mare de Déu, per cervell d'un TDAH, això no té cap mena de sentit. Què és això, ara? Res, però va, Vaja. No us mentiré, hem demanat un tercer postre només per tornar a tirar els plats aquí dintre, a veure si ens toca un altre premi. Així és, he cagat el Kura Sushi d'Ikebukuro. I què passa? Hem obtingut una maleta. Perquè no ens hi cap tot, som així de... insensats. A sobre ara ens toca comprar bosses d'escombraries per a la nostra llogatera Maria Peñascal. Quines llicències que esperen aquesta tia. Vale, us vaig explicar una història. La veritat és que mentre estàvem fent el transbordament del metro per anar cap al centre comercial, hem vist una màquina molt interessant que he dit jo, quan torni a passar per aquí, vull gastar-me els meus diners en això. Així que us presento una màquina de venda de sobres de Pokémon. Donem-li 360 lereles per 2 hores de Pokémon. Ep! I aquí han sortit. La imatge és... D'acord, ara que m'he quedat sol amb 2 maletes, us explico. El tema és que avui hem decidit anar a dormir a Narita, que és d'on sortirem amb l'avió, és on hi ha l'aeroport. I ja que estem, aprofitarem per visitar-lo, perquè és un lloc bonic, que té algunes coses, en plan un bosc de bambú, alguna cosa així, i que normalment és una visita que no es faria perquè s'hi va directe a l'aeroport. Llavors vam creure convenient fer-ho, però clar, ara anem amb 4 milions de maletes i és una mica complicat organitzar-nos per fer-ho tot, però bueno, no passa res. Ara anirem a buscar el tren, només tenim 2 hores de tren, som 5 persones i crec que són 6 maletes, vull dir que crec que ho podem gestionar. El problema serà a partir de que els nostres acompanyants ens deixin... que se'm tanca l'aeroport... Ai, se'm tanca l'ascensor damunt. El problema serà un cop els nostres acompanyants ens abandonin, entre els 3 haver-ne de carregar les 6 maletes. Però bueno, és un problema pel nostre jo del futur. Perdó, que crec que he comptat malament. Són 6 maletes i 3 motxilles. No, no són 6. 6 maletes i 3 motxilles. No, 7 maletes. 7 maletes i 3 motxilles. I una motxilla tancada dintre d'una maleta. O sigui, 7 maletes, 4 motxilles i una... Això està sent poc menys que un infern. Bueno, hem aconseguit arribar fins a l'estació de metro. Ara només ens falten 2 hores fins al lloc on anem a dormir amb tots aquests maletots. Que quedi registrat. Puc registrar-ho, sisplau? Sí. Com aquest senyor que tenim a l'habitació de la vora, Ronqui, Jo no m'ha de serà pagar voluntari. 3.000 euros. Ah, Serà vale. voluntari. I Ens l'he ho partim. aguantat moltes vegades plorant. Ens ho partim. Vale, les putes maletes castigades de cara a la paret. Doncs com podeu intuir, efectivament, hem arribat a Narita. Los 3 mosqueteros, la Júlia, son pare i jo, dormim aquí en un hotel i la nostra guia espiritual, Maria Peñascal, àlies Nihon no Yume, dorm a un altre i ara l'anirem a recollir per anar a sopar. Però bé, ha estat un trajecte mogut on se'ns han caigut de tot pel tren. A mi se m'ha caigut la bossa, se m'ha caigut la càmera, se m'ha caigut absolutament tot. Però bueno, ja són coses que passen quan vas carregat amb 12.000 maletes. Ara l'important, dormir, descansar, demà visitar una mica Narita, que no té gaire coses, és una ciutat horrible. No! Però, És bueno, una ciutat horrible, té un parc molt xulo, en teoria. bueno, té un parc molt xulo, Quines altres vídeos de la Nihon no Yume? és Sabadell i res.
i primer sopar i dormir i descansar, perquè tantes hores de tren no poden ser bones. Doncs bé, pinta que avui soparem carn, convida el senyor Eduard Peñascal, vull dir que avui s'ha de llançar la casa per la finestra. Aquest d'aquí per mi. Tu què vols? Aquest d'aquí. No vols Què vull això? aquest gimbró? Aquest d'aquí. Jalapeno amb Aquest d'aquí. tomato salsa, no. No vull abusar. No me cago de No a casa. Clàssica hamburguesa japonesa. I ojo també, clàssic postre japonès, el cheesecake aquest, que era cheesecake basc, de fet, no sé, així li deien. Per fi, tornar a dormir en un llit i no al terra del menjador de la meva cunyada. Ai, en fi, demà, últim dia en aquest país, demà ens surt el vol. Així que res, us aprofitaré per ensenyar una mica de Narita, el que ens doni temps, i després anirem cap a l'aeroport, cap a les 4, por ahí. En fi, ha estat trist, perquè se'ns ha passat molt ràpid a tots, tot i que si et pares a pensar pues, què estàvem fent a Pequín fa 20 dies, hòstia, ha passat un muntó. Però clar, ens ha passat ràpid a tots. Però bueno, ha estat molt guai, hem estat esperant molt temps aquestes vacances i estic convençut que no serà l'últim cop que anirem a Japó. De fet, l'any que ve probablement hi tornem. Però bueno, és que és això, és un país de gent malalta per gent malalta i nosaltres som perfectes perquè ens treguin els diners. En fi, no res. Suposo que fins l'any que ve. Bueno, no, fins demà. Fins l'any que ve encara no, fins demà. Bueno, ja perdonareu aquest lavabo portàtil, la veritat que algun dia havia de passar i va ser aquest últim dia, desgraciadament, ja és puta mala sort, però em vaig oblidar de gravar. Bueno, no és que m'oblidés de gravar, és que ho vaig gravar i després ho vaig esborrar del meu mòbil manualment. Llavors, bueno, de cop el dia comença a la meitat del dia. Què us sembla? Estem a Sakura! Ah, sorpresa! Vale, hi havia dues entrades, una era aquesta i l'altra dels imitats que l'altre costat. Toma info. Què fas? Tinc les salxitxes aquí. Ai, que bones que estaven les salsitxes de l'esmorzar, Això entraré. Segona casa que veiem, aquesta de fet està en obres. Bueno, no sé, hi ha una part que no està en obres, però com podeu veure, doncs té certes traces de manteniment. I última casa, si no, amb foto de lloros amb els esglaons. Clar, superantigues, entenc. Hem arribat a segon bosc de bambú, si no he estat enganyat. I aquí de fons el tenim. Bonics colors, by the way. Però bueno, està resultant una visita agradable. I així el meu sogre, per fi un bosc de bambú, porta evitant-lo tot el viatge. Perquè quan nosaltres vam anar a l'Enkoji, ell no hi era. I ara doncs anem a redimir-nos amb la història. Això sí que és un senyor bosc de bambú. Acabarà ràpid. Aviam, cert és que és bastant més petit que el bosc d'Arashiyama, o sigui, és només aquest carreró d'aquí. Però sí, clar, és que si ho compares, és que Arashiyama, Kyoto, està a rebentar de gent. O sigui, nosaltres literal que estem a aquest carrer sols, portem 30 hores fent fotos i ni hem molestat a ningú, ni ens ha molestat ningú. Arashiyama era impossible. O sigui, si nosaltres vam tenir cua, hi havia gent a les 5 del matí, la gent estava malament del cap, o sigui, en plan, hi havia gent fent cua per fer-se fotos a les 5 del matí. Això va ser l'any passat, però, hòstia, bueno, aquest any deu estar igual, però ja vam dir, no fa falta tornar-hi, ja està vist. Estem perduts, literalment, al mig del no-res, buscant una casa de samurais que no trobarem. 4 milions d'hores caminant, després hem arribat. Dios!
ったと言っても過言じゃないんだね。でそのとこ行ったところがS'ha de dir que aquesta és amb diferència la casa de samurai més gran que hem vist avui, amb molta diferència. Té un jardí aquí espectacular i una de sales que flipes, vull dir, no. O sigui, ens l'acabarem, evidentment, però és molt més gran que casetes, que eren casetes més petites. I imagineu-vos, si jo estic capaç de gravar un vídeo sense que sortís la Nihon no Yume fotent postureo de fons. És com el postureo més ridícul que he vist mai. Definitivament ha valgut la pena haver estat a punt de morir atropellats arribant fins aquí. I la veritat, crec que com a última imatge de Sakura, del poble aquest on hem vingut a passar l'últim dia, crec que no me'n puc anar amb una millor, Bueno, xavalins, última vegada acompanyant-me mentre espixo en aquest viatge, si més no. Dóna el mateix gust, que és alliberar-te del teu pixum. Per fi. Finalment, al Prat de Llobregat. No, res, que estem fent la volta a l'edifici. Ja de tornada a l'estació de Narita, una mica carregat, no sé per què, en plan perquè no s'organitza la vida. Ja de tornada a l'estació de Narita, perdó, a l'estació de Sakura. Ja arribats a Narita després d'un viatge de tren accidentat, estem aquí al restaurant mirant... Va ràpid, tio. Estem aquí mirant el menú de la taverna ronyosa on els he portat. No hi havia res obert, però, escolta'm, no fa tan mala pinta, no fa tan mala pinta. Confiïn. Però on collons és això? I després hem anat a una cafeteria gentrificadora només perquè ens fessin un cafè amb un conill dibuixat. Ai, mono. Sí, perquè estava al revés, semblava el conill Mussolini, semblava. És l'hora dels adeus. No estava preparat això. I ens hem de dir adéu-siau. No, tanca el buc-off. I ens escanyem ben fort. Bueno, doncs tristesa absoluta, defalliment. Això s'ha tornat molt real. Bueno, vull dir, més real que estar a 5 hores d'agafar el vol no es podia tornar, però bueno, ja ens hem despedit de la nostra estimada guia, companya, amiga, familiar i persona humana, per sobretot, Nihon no Yume. Ha estat un espectacle de llàgrimes, tristesa... És broma, la Maria ve a Catalunya d'aquí a 3 setmanes, vull dir que no ha estat gaire despedida. Però bueno, ens hem acomiadat i ara anem a l'hotel a buscar les 4.000 milions de maletes perquè, com podeu veure, anem una mica alliberats de pes i ja sabeu que ens agrada portar pes a sobre i sobretot aquestes maletes i després... Què? I... No, és que era com Pol. I ara res, doncs agafarem totes aquestes maletes i ens anirem cap a l'aeroport on hi ha una petita última sorpresa, alguna coseta farem. Estic convençut, si tenim temps, espero que sí. En teoria amb el tren només tenim un quart d'hora, que per això realment aquesta era la raó de venir a dormir aquí aquesta nit i de venir a visitar Narita, perquè està al costat de l'aeroport de Narita, com el seu nom indica. Jo estava veient això i pensava, mira, com a mínim altra gent ha deixat les seves maletes aquí. És tot nostre. Dios, odio el puto soroll de les maletes, em generarà un estrès posttraumàtic. Sí, he de gravar sense mans, perquè si no se me'n van les maletes. Crec que tinc per davant els 15 pitjors minuts de la meva vida fins a l'aeroport de Narita. Què passa? Que com aguantarem totes les maletes? Posicionament relativament incòmode. Triangulació perfecta en el nostre últim metro cap a l'aeroport. Que hem estat arribats a l'aeroport.
Bé, doncs finalment hem arribat a l'última parada del viatge, aquesta sí que és veritat. I és que a l'aeroport de Narita hi ha una cosa molt especial, que és una Pokémon Store, que la Júlia s'està anant cap a una altra banda, i no és cap allà, de fet, és cap allà. Però bueno, us volia ensenyar el mosaic. I ara l'anirem a visitar plegats. Tan-ta-ta-xan! Som-hi, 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 som-hi! És que m'han quedat les ganes de comprar alguna cosa més de Pokémon, a part dels sobres que ja vaig pillar, i la veritat que volíem visitar aquesta Pokémon Store com a última cosa que fem aquí a Japó i a veure què podem bitxear. I aquesta Pokémon tenen figures especials del Pikachu pilot d'avió, com m'agrada dir-li a mi, Pikachu Kamikaze. Perquè clar, és la Pokémon Store de l'aeroport, sabeu? I Pikachu, hostes. És bastant mono, la veritat. Segur que et cobren un ull de la cara per això, però bueno, és bastant mono. Shout out al merch del meu Pokémon preferit de tots els temps, que és el senyor Ditto, un putíssim amo. Tenen merda a la bona. És que realment, mira'l quina cara de burro i de drogat que fa, és que, pobre, és literalment jo. Bueno, doncs feina feta, hem comprat el Pokémon en qüestió i unes últimes bambes que crec que marxa aquest viatge amb més bambes de les que ja tenia a casa. Però, hear me out, en plan... No, hear me out una cosa, en plan... Jo no sóc tan malgastador realment i ara sembla que m'hagi gastat moltíssims diners amb coses i amb tonteries. Ho és. No, no ho soc, no és veritat, no ho soc. Estalvio un muntó, però jo faig el meu cervell gegant fa la reflexió de dir si t'hauràs de comprar bambes perquè les tinc destrossades, té més sentit comprar-te'n unes aquí per 70 euros o comprar les mateixes a Barcelona per 150? Perdona que et digui, la meva reflexió té sentit o no té sentit? Una mica, però quan superes Clar, el problema... gairebé la maqueta completa... Clar. El problema és la suma. Però vull dir, si un cop arribo a Barcelona no em gasto més diners en bambes... Unes quantes. Ei, Eduard, què tal? Comprat ja, estic aquí bastant enfocat. Unes altres bambes. Oh, en sèrio? S'ha comprat unes altres bambes. En porta 6, I doncs res, sembla que tenim cua per estona. Tot allò d'allà, en plan, tot això fins al final de tot, és la nostra cua. Cara de circumstàncies de Júlia Penyescal, cara d'indiferència d'Eduard Penyescal, cara de supervivència sexy d'en Poli Clean. Maletes deixades, control passat, absolutament tot fet. Ens anem a buscar la porta i abandonem aquest país per sempre en un parell d'hores. Dios, com he suat. Marxem. Estic tope suada, ves que m'ho noto. Comença a formar-se la cua Pues venga, per fugir d'aquest país. No em facis aixecar-me, va. queda't aquí si vols. Com sempre, queda't aquí. Cada cop el mateix. Tristesa absoluta, depressió, etc. Fins l'any que ve, suposo. Espero, desitjo. Comença la nostra aventura de tornada, desgraciadament. No te preocupes, Maria. I doncs res, anem, evidentment, carregats. Grava'l mentre hem fet sex. Grava'l. Sex a l'aeroport, a l'avió. Com va ir la Maria. Els frits secs a la bola s'enganxen, La tos que ens fotrà aquest home. Més? Bueno, no res, anem carregats fins a dalt. De fet tenim, tot i les 80 maletes que hem facturat, encara en tenim una a dalt i una motxilla cadascú. Però bueno, alguns més plens que d'altres, el més ple sóc jo, definitivament. De fet vaig amb la funda de la càmera fora de la motxilla, el disc dur, per algun motiu que desconec, i el meu coixí de toi que no falti. Ben brut, tancat fins a pobret meu. En fi, no res, primer vol, fins a Pequín. Arribarem a les 2 de la matinada, 11 de la nit, i marxarem a les 2 de la matinada, perdó. Així sí. En fi, ara a veure. Motherfuckers, encara no n'hi han enlairat. Doncs escolta'm, el vol de Tòquio a Pequín, la veritat és que passa bastant ràpid, sobretot si te'l passes dormint sencer. Buah, tremenda subada que m'he fotut sol.
com trobar a faltar els controls de seguretat xinesos, als que només els hi falta fotre mala collonera per declarar-me terrorista nacional. Perquè, mare de Déu, quina intensitat, hòstia, com li foten. I per trobar res, perquè no portava res. Però bueno, en fi, 3 hores per fer puto control. Déu meu, torno a estar a aquesta estació. Flashbacks de Vietnam. Flashbacks de Vietnam d'un matí en el que em pensava que em quedava sense sogra. Perquè estava morint. Tenia aquest pobre home a punt de morir i nosaltres un vol per agafar. I això res, va ser fa 3 dies, bueno, qui diu fa 3 dies, diu fa 2 setmanes, volant de Pequín a Osaka. Un snackillo tonto per les 2 hores que ens queden de transfer. Gent, sé que és trist, però aquesta serà la meva última pixada en terres asiàtiques, em temo. Aquest és el nostre last dance. Bueno, el nostre penúltim dance fins l'any que ve, més aviat, si l'avió no decideix caure al mig de Rússia, per dir alguna cosa, o jo què sé, algun caza ucraïnès no ens bombardeja. No, potser està guapo, Tot el dia amb la puta maquineta, Xulia, què és aquesta cara de merda? No dorm, desperta. Bé, doncs ens ha arribat aquí l'esmorzar. Que tenim salsitxa de pollastre, truita, patates, croissant, fruita, un cafè, que m'he agafat jo. Una combinació una mica rara, I una marmelada. Una combinació una mica rara, la veritat, no ens enganyem. Ui, que se'm cau. Potser alguns de vosaltres trobeu a faltar un parell d'àpats en aquest vol, i la veritat és que sí. He estat dormint i he decidit passar a obviar-los. I estic fent de tots els àpats que hem fet, dels 3 que hem fet, jo només en faré aquest. Però bueno, no passa res, vull dir, realment no tenia gana. Doncs ja surt el sol al cel de Barcelona mentre nosaltres arribem i despedim aquesta aventura fantàstica que hem tingut durant 20 dies amb pena i tristesa, però bueno, també amb ganes de tornar a casa i fotre'ns pel cul un bon pa amb tomacat. Hi ha tanta guiofa, tant fideu, tant d'arròs, estic d'arròs fins als collons, no em tornaré a menjar, jo què sé, fins aquí 5 anys. Ni exagero que portem 1 hora esperant maletes. No fa 1 hora. Fa 1 hora que hem arribat. I fins aquí el vídeo d'avui, aquesta experiència màgica que hem passat junts. Espero que l'hagueu gaudit tant com jo i que hagueu patit menys que jo, definitivament, perquè sabíeu que acabaríeu vius i jo no ho tenia tan clar. En fi, fins la propera.